Amb Cèsar mort, semblava que els conjurats havien obtingut una victòria completa, però no era així. Lèpid, que havia fugit del Senat amb altres fidels de Cèsar, es va amagar durant algunes hores, fins a reunir les seves tropes. Aquella mateixa nit va ocupar el fòrum i l'endemà, el dia 16 de març, va fer una proclama contra els assassins. Marc Antoni, lluny de la imatge impetuosa que a vegades ens ha arribat d'ell, va desaconsellar l'ús de la violència i va iniciar negociacions amb els nobles conjurats, els quals es presentaran davant de tothom com a libertadores. Lèpid va donar suport a la postura de Marc Antoni, probablement per guanyar temps davant del buit de poder que podia produir-se. Si triomfava el relat dels conjurats, segons el qual Cèsar era un tirà, llavors el seu assassinat quedava justificat i tots els nomenaments i decisions preses per Cèsar quedarien suspeses. Ni cesarians ni conjurats controlaven del tot la situació. Ciceró va proposar que es respectés la validesa legal de l'obra de Cèsar a canvi d'amnistiar els conjurats. La República Romana vivia els seus darrers anys. Des de l'assassinat de Semproni Grac, l'ordre republicà s'havia anat afablint. Els nobles no havien d'optar en dur a terme veritables matances aprofitant moments com el de la dictadura de Sila. Tota possibilitat de reforma legal havia mort amb Cèsar. El seu assassinat va acabar per provocar l'efecte contrari al que esperaven els conjurats. Lluny d'aconseguir evitar un govern monàrquic i salvar la república, havien accelerat el procés sense retorn cap a l'imperi. Els assassins no havien estat civils amateurs, sinó generals, oficials i líders polítics que estaven disposats a matar en nom de la llibertat, la seva. Tanmateix, van ser incapaços d'adonar-se que l'assassinat d'un ídol del poble, a mans d'un grup d'aristòcrates enfadats, se'ls podria girar radicalment en contra. En la lectura del testament de Cèsar, el jove fill de la seva neboda, Octavi, va ser nomenat com el seu fill i hereu. Un nou temps estava a punt de començar. La història ha convertit Cèsar en un mite, entre altres coses, perquè encarna un moment clau de la humanitat, quan Roma es debatia entre seguir amb la vella i aristocràtica república o construir un nou pacte entre les elits i el poble. És, en definitiva, un d'aquells personatges que simbolitzen les cruïlles en les quals l'elecció triada canvia substancialment el futur del món. I avui, més de 2000 anys després, la seva història ens continua fascinant. I si una cosa és ben segura, és que aquestes no seran les últimes paraules que es diran sobre la mort de Juli Cèsar.